havia un poble bonic a les muntanyes, Tenia arbres als carrers, pardales i un gran riu vorejava les cases. Però tenia un problema molt greu, i és que estava infestat de rates. Pujaven, davallaven les escales i botaven a les taules i es menjaven els formatges i els pastissos. Mire, senyor alcalde, no podria vostè fer alguna cosa? Què podria fer jo? Que al poble importuna tanta rata solta, grisa i pollosa. Deixeu-me pensar. I com si fos un miracle apareix la solució, toc, toc, toc a la porta. Un foraster vestit de bufó que portava a la mà una flauta dolça i d'argent. Si em doneu 1000 monedes d'or, jo m'emportaré cada ratolí de cada carreró. Que en siguen 5.000, va dir l'alcalde. Perfecte. Que per diners no siga, que això ho pague jo. I sense més tardança que comence la funció. I el flautista va tocar una sua melodia. Totes les rates se'l van seguir fins al barranquet de la vila. Una van caient i cridant mentre perden la vida. Una fins que no en queda cap, va buidar de rates la vila. I així el flautista va recuperar el poble i la seua alegria. Però en tornar a cobrar l'alcalde li va dir que no pagaria. Com que no? Molt enfadat, el músic misteriós va fer sonar la flauta i començar el malson. Va prendre venjança i amb el seu xiulet d'argent fins a les muntanyes emportar tots els xiquets. I no es va veure ningú mai més. No falteu a la vostra part.